valoració política d'aquesta setmana des de Ciutadans i lamentablement comencem amb els dos darrers escàndols econòmics de la Generalitat de Catalunya. El primer d'ells, que ja ve de lluny, encara que no fan tant de temps, però que ve de lluny, evidentment, pel que sabem, és el de l'Orfeó Català, en definitiva, del cas Millet. Aquest cas que implica no només el Palau de la Música, sinó que implica també governs de la Generalitat, que implica participació de partits que han estat al govern de la Generalitat i partits que hi són ara al govern de la Generalitat, i d'una falta de control evident de la cosa pública, dels recursos públics. Fa poc es deia, fins i tot, algun expresident es posava les mans al cap, el senyor Pujol, si no m'equivoco, que fins i tot se li havia concedit la Creu de Sant Jordi a aquest senyor que ara és portat als tribunals pel propi govern. Es deia que tornés aquesta Creu de Sant Jordi. Nosaltres, al marge de que torni o no la Creu de Sant Jordi, creiem que el que ha de fer el senyor Millet és tornar els diners als ciutadans de Catalunya, i els governs que no han sabut controlar la gestió del Palau de la Música, que doni explicacions polítiques i responsabilitats polítiques si escau. Per tant, res de mirar cap a un altre costat, res de que produeixin arcades, com ha dit algun polític, o que no sé quina paraula utilitza concretament, però sí veiem el senyor Montilla, que deia d'alguna manera que esgarrifava, no?, que hi hagués aquesta situació al Palau. Més que fer soroll i paraules, el que han de fer és actuar i depurar responsabilitats polítiques. Insisteixo, hi ha conselleries de les que depèn, directa o indirectament, la gestió o el control dels diners públics que van a parar al Palau de la Música i a l'Orfeó Català. I això ha de tenir responsabilitats polítiques. I nosaltres des de Ciutadans exigim que a la Cambra Catalana es donin explicacions i es depurin aquestes responsabilitats polítiques. I en la mateixa línia exactament, perquè no hi ha masses diferències, exigim que després d'escoltar el senyor Castells ahir, dels propis informes, de les pròpies auditories que ells han demanat des del govern, reconèixer que bona part dels informes que s'han demanat i que alguns des de l'oposició venien dient des de feia temps que eren informes o que no existien o que eren innecessaris o que eren inflats en quant a pressupost, que prenguin no només nota de les mesures, com deia el senyor Castells, i que estigui encantat de la vida d'haver-se conegut, sinó que vinguin al Parlament no només el senyor Castells, sinó els consellers que pertoquin, com vam demanar, recordo, des de Ciutadans, tots els consellers implicats per la Fiscalia han de donar la cara políticament al Parlament, i el president Montilla és el responsable últim del govern de la Generalitat. Si els diners dels catalans es malgasten, s'inflen pressupostos, es donen entitats que no fan informes o que fan informes que no se necessiten, han d'haver-hi responsabilitats polítiques, no només presa de nota d'informes i mesures legals. Això, evidentment, des de Ciutadans no només ho defensem, sinó també ho portarem com a proposta de resolució en el proper debat de política general. Portarem un paquet de propostes que van encaminades precisament al control d'aquest tipus de subvencions i dels diners que gestiona el govern de la Generalitat. Però en aquesta línia, insisteixo, no és suficient amb les paraules del senyor Castells, no és suficient a mirar cap a un altre costat i passar pàgina. Han d'haver-hi responsabilitats polítiques, perquè si no els ciutadans no ho entendran. No ho entendran que en plena crisi econòmica un govern es gasti en un any 32 milions d'euros en informes, on els seus propis informes diuen que quasi bé un 20% d'aquests són o innecessaris o han estat inflats en quant a pressupostos. Això té un nom, que és mala utilització dels diners públics, i això té unes responsabilitats polítiques a qualsevol país democràtic del món. Per tant, a Catalunya i a Espanya també han d'haver-hi responsabilitats quan un gestiona la cosa pública des d'un govern, precisament, otorgant informes i, en el cas del senyor Millet, otorgant subvencions. No podem mirar cap a un altre costat. No podem tenir un altre cas 3% a Catalunya. No podem tenir un altre cas del 3% a Catalunya, que va ser un cas escandalós, que es va passar pàgina, es van tapar les vergonyes i van mirar cap a un altre costat. Per tant, no podem anar per aquesta línia. No estem aprenent dels errors o de les corrupteles que hi ha hagut. S'ha d'aprendre i millorar la cosa pública. Per tant, nosaltres, al proper debat de política general, sens dubte que anirem per aquesta línia, perquè creiem que a Catalunya, al marge de que hi ha una crisi econòmica, que hi és, al marge de la incapacitat del govern per sortir d'aquesta crisi, al marge d'això, estem començant entrant en una fase de crisi institucional. Una crisi institucional perquè no respecten les sentències judicials. I ho veiem amb el cas de la sentència del Suprem, que no es va complir amb el tema del bilingüisme. No respecta les sentències en el cas d'alguns ajuntaments, com és el cas de l'alcalde i els regidors que donen suport a Arenys de Munt
en aquella consulta que va haver de legalitzar la justícia a instàncies d'un partit polític, Ciutadans, i no a instàncies del govern, que és el que hauria d'haver estat, i mirem i veiem com els consellers de la Generalitat donen suport a aquest tipus de consultes, siguin il·legals o siguin pseudo-il·legals. Nosaltres creiem, sincerament, que necessitem una Catalunya seriosa, ferma en quant al compliment de la legalitat, que les seves institucions es facin respectar i siguin respectades pels ciutadans, i per això necessitem que la cosa pública sigui gestionada i en mans i estigui en mans de persones que siguin capaces de gestionar-ho i de tornar la confiança a la ciutadania. Ara mateix aquesta crisi institucional que es veu amb clau econòmica, que es veu amb clau institucional, que es veu amb falta de respecte a la pròpia legalitat en funció dels interessos de cada partit, està portant a Catalunya una situació, des del nostre punt de vista, d'espectacle rere espectacle, d'espectacles en clau econòmica que afecta la butxaca i d'espectacle institucional de muntar xiringuitos, de muntar plataformes, de muntar referèndums il·legals, en comptes de preocupar-nos del que la ciutadania ens demana, que és que tornem a generar confiança en aquells ciutadans que esperen d'un govern que els tregui d'una crisi econòmica, que no espera que es plantegin més problemes encara. En aquest sentit, hem de dir que Ciutadans ha fet una tasca de denúncia d'aquest tipus de comportament que ara estem veient aflorar en el cas del Palau o en el cas dels informes. Ho hem fet ja des del principi de la legislatura amb altres qüestions i ho hem fet amb altres entitats. Denunciem des d'aquí, i ho hem fet públicament, que no s'estan complint les finalitats per les quals s'otorguen les subvencions a algunes entitats. L'exemple el vam posar fa una setmana. Òmnium Cultural, una entitat suposadament que rep amb unes finalitats determinades 2,7 milions d'euros per un trienni. 2,7 milions d'euros, una entitat com Òmnium Cultural, que es permet organitzar manifestacions polítiques per la secessió d'una part del territori contra un tribunal que fa declaracions públiques en contra de la justícia. Per tant, nosaltres, i així també ho introduirem en aquest paquet de mesures de la política general, volem que a Catalunya els diners públics es gestionin bé i no s'otorguin entitats que no compleixen amb les seves finalitats, ja sigui el Palau, ja sigui Òmnium Cultural o ja siguin informes que no existeixen. En aquesta mateixa línia hem de recordar que en aquests informes, també ho hem denunciat fa ja quasi bé un any, amb la compareixença del senyor Usàs, que vam demanar des de Ciutadans, vam recordar que a part d'aquests informes estaven tots fets a un euro directament del que suposava el límit de 12.000 euros. Hi ha molts informes fets directament amb un pressupost que es calculava just per otorgar-ho directament i no per fer-ho per concurs públic. Això no és que diguem nosaltres que és sospitós, és que els recordo que està en mans de la Fiscalia. Per tant, quan la Fiscalia em met a tramitar alguna cosa, m'imagino que és per alguna cosa. Però al marge del que pugui dir la justícia, que no, crec que no és del que hem de parlar aquí al Parlament, al marge d'això insisteixo en la responsabilitat política. Per altra banda, hem de parlar també, evidentment, en aquesta crisi institucional que considerem que està naixent i que s'està fomentant des de Catalunya, tenim exemples. No? Ahir mateix el senyor Ridao, secretari general d'Esquerra Republicana, doncs deia que el Tribunal Constitucional sabia ni més ni menys que desinhibir-se d'una sentència que havia de no pronunciar-se perquè estava caducat. No? I clar, ho diu el secretari general d'un partit que governa a Catalunya, que li ha de dir als tribunals el que han de fer. Això no passa a cap país del món democràtic. No podem tenir uns partits polítics que li diuen als jutges el que han de fer. I això és el que tenim a Catalunya. I per cert, també hi col·labora la senyora de la Vega amb les seves bronques a la senyora Maria Emília Casas. És a dir, tots hi col·laboren en aquesta tasca de falta de credibilitat que pretenen alguns que tinguin els tribunals. Però nosaltres seguim confiant i seguim demanant fermesa, serenitat i que es confiï, com a mínim, des dels partits polítics, que menys que demanar que es confiï amb la justícia, al marge de que ens agradin o no ens agradin les sentències. En aquesta línia, i canviant de tema, però també parlant d'àmbit nacional, hem de parlar dels pressupostos generals de l'Estat, del que s'està coneixent ja a nivell de mitjans i del que tindrem properament. Es torna a demostrar que els pressupostos de les Corts no s'aproven per conveniència dels ciutadans de tot el territori espanyol, sinó s'aproven a base de pactes, de bescanvi, de canvi, de cromos, amb diferents partits polítics que amb 3, 5, 7 escons fan una reivindicació partidista, que no per tot l'interès general, i aconsegueixen els seus objectius. És l'exemple ara del PNV. Hem vist com el PNV, davant del qüestionament lògic del propi Concert Basc, que no és més que un sistema de privilegis feudals a ple segle XXI, el Concert Basc no és més que això,
el PNV li demana al govern que blindi el sistema de concert basc perquè no s'acabi el xollo del concert econòmic. Doncs bé, a nosaltres ens sembla molt malament que es condicioni una política de solidaritat i de repartiment de la riquesa i la justícia social a Espanya, es condicioni als descons que necessiti el senyor Zapatero per aprovar els pressupostos. I sobretot, insisteixo, no pensant en l'interès general, sinó en l'interès d'un partit que es vol apuntar una medalla o que vol mantenir uns privilegis feudals d'una part del territori. Però això ho tenim a Esquerra Republicana, que veurem com segur que fa aquest mateix xantatge aritmètic, és a dir, utilització dels escons no per l'interès general de sortir de la crisi o de la sanitat o de l'educació, sinó per intentar aconseguir una medalla abans de les eleccions autonòmiques. Ja es digui l'aeroport, ja es digui qualsevol altra transferència que s'ho apunti més com a partit que no pas per l'interès de tota Catalunya i de tota Espanya. Per tant, nosaltres creiem que davant d'aquest debat novament hem de denunciar i també lamentar que el Partit Socialista, en comptes d'intentar buscar suports d'estabilitat d'un pacte d'Estat per sortir de la crisi econòmica, torni al model de l'any passat, recordem el xec amb el BNG, el xec amb el PNV, el mateix torna a repetir-ho aquest any en plena crisi econòmica. En comptes de fer un pacte amb tots els partits o intentar fer un pacte global amb les comunitats autònomes, amb els partits, amb la patronal, amb els sindicats, en comptes d'anar per aquí, intenta tirar endavant novament amb aquests recolzaments de malabarisme polític al que ja ens té acostumats el senyor Zapatero. Nosaltres creiem que així no sortirem d'aquesta crisi, així estarem improvisant contínuament i sempre depenent i amb la sensació de que alguns partits polítics, més que mirar per l'interès general, miren per l'interès del seu propi partit. I en aquest sentit també hem de recordar que en el propi debat de política general des de Ciutadans farem un altre paquet de propostes que serien clau de la crisi econòmica, on principalment el que volem és que, més que el debat ara mateix que tenim a sobre la taula dels impostos, més que el debat de pujar els impostos o baixar-los, tinguem una veritable fermesa a la gestió de la cosa pública i ens replantegem molts aspectes del que ara ja no podem pagar. Estic parlant d'un replantejament de l'administració pública. Des de Ciutadans parlarem d'un replantejament de l'austeritat a la pròpia administració, de la no duplicitat d'administracions públiques. Vam veure ahir mateix com el senyor Montilla otorgava 5 milions d'euros als consells comarcals. La pregunta que fem des de Ciutadans és: necessitem a Catalunya 41 consells comarcals establerts amb tots els seus càrrecs de confiança respectius, amb tots els seus càrrecs polítics, amb tots els seus sous i dietes? Necessitem aquests 41 consells comarcals juntament amb els 900, quasi 1.000 ajuntaments que tenim, juntament amb les 4 diputacions provincials, juntament amb la Generalitat? Necessitem, i millor dit, podem pagar tot això als ciutadans de Catalunya? Ens ho podem permetre econòmicament ara mateix? Nosaltres creiem que no. Per tant, plantejarem també reformes buscant l'eficàcia de l'administració, la finestreta única, el consorci, com a fórmula de treball. I evidentment nosaltres, ja ho diem, no estem d'acord amb que els municipis necessitin estar emmarcats dintre de cap consell comarcal. Des de Ciutadans creiem que hem d'anar cap al model de conveni, de mancomunitat de municipis pels seus serveis amb llibertat i no amb un doble joc de poder que ja sabem com va sorgir dels consells comarcals i les diputacions. Aquest ball de bastons entre Consell Comarcal i Diputacions que van crear Convergència i Unió i el Partit Socialista de Catalunya s'ha d'acabar i hem d'anar cap a un model racional d'administració i en les nostres mesures de política general ho contemplarem. Estem convençuts de que ningú ens hi donarà suport perquè tots els partits, tots, quan dic tots, els 5 altres partits de la cambra estan encantats de la vida de mantenir els seus càrrecs en aquells consells comarcals, en aquestes diputacions i en tot aquest model polític insostenible ara mateix per l'eficàcia del nostre sistema. Però nosaltres volem plantejar propostes arriscades, valentes, de millora de la situació econòmica i de la gestió de l'administració pública, de la cosa pública. Per tant, com ja he dit durant aquesta roda, tindrem dos eixos principals a la política general, que serà la crisi econòmica i solucions reals i valentes per a aquesta crisi econòmica, i la crisi de confiança en les institucions i la crisi institucional que tenim, i mesures i exigències també al govern perquè compleixi amb el que ha de complir i tingui respecte per les institucions i per la cosa pública. I bé, res més, si tenen alguna pregunta, doncs estaré encantat de respondre'ls.